Hola, avui vull parlar d'un tema delicat i personal, però crec que molt important perquè afecta a la vida quotidiana de moltes persones. Es tracta dels cabells de les persones negres o afrodescendents i concretament l'acció de tocar els nostres cabells. Bé, d'entrada, aclarir que els cabells en realitat no són només cabells. Per les persones racialitzades, específicament negres, constitueix tot un signe identitari perquè bé, és un dels trets físics que ens diferencia o que se'ns fa notar que són diferents en aquest sentit i d'alguna manera doncs, és objecte de burla, hi ha tota una sèrie de mites al voltant, té molt a veure amb la nostra imatge i ens afecta de manera molt directa. És per això que quan parlo dels cabells doncs, té aquesta importància especial. Recordo que m'han dit Pelopolla a 11811, que era el personatge d'un anunci de televisió, que un home blanc que portava una gran perruca afro i bé, en definitiva que hi ha tota una sèrie d'imaginari associat. Un cop recordo que em vaig canviar la textura dels cabells a un tractament químic que suavitzava d'alguna manera, és a dir, el rínxol el feia més llis i el feia, em quedava el cabell ondulat. Més enllà de l'eufòria que pot acompanyar el fet de canviar l'aspecte físic, també hi havia com una mena de reduir la negror per sentir-te més occidental o per ser una mica menys diferent i més com la resta. Bé, a més m'havia de posar una escuma perquè si no quedava totalment, estava fet malbé. I llavors amb l'escuma sí que quedava brillant i en forma, però depenia totalment d'aquest producte i no ho vaig tornar a fer més. Ara el que m'agradaria és expressar com em sento quan em passa això, que em toquen el cabell, i d'entrada diria que és com impotència pel fet d'estar, et sents envaït, perquè no deixa de ser una invasió de l'espai personal. Jo em sento com si fos un animal de companyia. És una sensació molt desagradable perquè molts cops ni tan sols se't demana permís. Llavors s'està traspassant una barrera que no és agradable i d'alguna manera hi ha com un mal rotllo associat perquè la gent té les millors intencions però des de dins es rep com un atac. És bastant invasiu. Llavors ara m'agradaria com descriure els 4 casos en què em trobo, el més habitual, i el primer és el que comentava, una persona desconeguda que toca els cabells per sorpresa, normalment. Un cop em va passar fins i tot que jo estava d'esquenes a la persona. Clar, em vaig girar, hi havia una persona somrient, com que guai, et quedes com que no saps quina cara posar. I és molt desagradable sobretot aquest fet d'una persona desconeguda se sent legitimada per tocar-te els cabells, així, because yes. Després hi ha, quan t'ho pregunten, que t'ho pregunten, a vegades és complicat perquè t'ho pregunten a l'hora que ja ho estan fent. I és com, preguntem i segons la resposta actues, per tenir una mica de marge d'acció. A vegades dius que no, quan dius que no, sempre hi ha com ostres, aquest noi que m'ha educat, o com aquesta sensació estranya de però per què no? I clar, per a aquella persona segurament ets o soc en aquell moment la primera persona que hi ha vist o que té molta curiositat, però per mi és una més de la llarga llista. Llavors, encara que per ella és la primera, per mi pot ser la gota que fa vessar el vas. El tercer cas diria que és quan no hi ha contacte físic, no toquen directament, però sí que es fan comentaris. Comentaris de tot tipus. Preguntes, les preguntes. Et rentes el cabell, et creixen els cabells, et pentines els cabells, et talles els cabells, tota mena de preguntes incòmodes, com si estiguessis obligat a satisfer la curiositat de tothom. És també una sensació estranya perquè encara que en aquest cas no arribi a haver-hi contacte físic, sí que hi ha aquesta sensació d'animal de circ, de fer preguntes, d'investigar, d'exotisme. Entenc que també és resultat d'una sèrie uns mitjans de comunicació que ens fan veure un model de bellesa blanca, occidental, que
que d'alguna manera imposa una norma i tot el que se surti d'aquest patró ja comença a ser estrany, no? Comença a ser qüestionat, a vegades perillós, i per les persones que ho rebem doncs és complicat, no? Perquè és l'autoimatge, és l'autoestima. I llavors, un quart cas, que seria d'alguna manera l'ideal, és quan les persones que s'acosten a tu et tracten des de la naturalitat, no et fan sentir incòmodes amb preguntes i senzillament s'interessen per tu, sense res més, no? Perquè ja sigui per rebuig o per admiració, perquè molts cops és del que guai, tio, és com una esponja, és com cotó fluix, m'encanta, m'agradaria tenir el teu cabell. L'admiració, igual que el rebuig, també deshumanitza en aquest moment, no? I per això, el millor és la naturalitat. D'alguna manera ser igual. Ho explico perquè s'entengui també l'altra cara de la moneda, quan hi ha qui se sent des de dins o des de la meva experiència. Penso que és important fer valdre aquest dret, o sigui, exigir el permís. Són petites coses que serveixen per defensar en el fons l'autoestima, que hem de protegir en un entorn que d'alguna manera premia això que dèiem, no? Una norma, i llavors s'ha de conrear d'alguna manera l'orgull, la satisfacció, però també el respecte pel que som, i una de les maneres és combatent aquest racisme que jo havia naturalitzat, però que ara soc conscient, i per això també faig aquest missatge per expressar el que se sent a l'altra banda i dir prou quan algú intenti fer aquest gest.